Un dels primers modernistes catalans fou Santiago Rusiñol, escriptor, pintor, col·leccionista i mecenes, que seduït per la llum mediterrània s'instal·là a la vila de Sitges. El Cau Ferrat és el nom de la casa-estudi que l'artista s'hi va fer construir el 1892. L'edifici, abocat al mar, té inspiracions medievals. En el primer pis es va dissenyar un ambient adequat per exposar les peces de ferro forjat i altres objectes que l'artista reunia en la seva joventut. Rusiñol va convertir el Cau Ferrat en el refugi dels artistes i intel·lectuals que compartien la seva sensibilitat poètica molt influïda pel romanticisme. La col·lecció de Cau Ferrat destaca pel recull de pintures i dibuixos dels artistes més destacats del modernisme: Casas, Nonell, Cotrillo, Regoyos, Zuloaga, Picasso o el mateix Rusiñol. Les seves obres conviuen amb peces artístiques d'altres temps. També van passar pel Cau Ferrat els principals músics de l'època, com Son, Albéniz, Granados, Falla o Morera. El 1894, Rusiñol, en el marc d'una festa modernista, portà a Sitges un greco que havia comprat a París. La planta baixa estava dedicada a habitatge i despatx. L'ambient recollit i la proximitat del mar fan d'aquest espai un lloc ideal per a la creació. Les parets de l'estança conserven un ampli testimoni del treball de tota una generació d'artistes. Els quadres, en conjunt, són un resum de la pintura catalana d'aquells moments. Els retrats, els ambients, els patis i els jardins són els motius més apreciats per aquests artistes. La seva disposició i atapeïment són pròpiament modernistes. L'estatge apareix també decorat amb diversos objectes de ceràmica. L'afany col·leccionista es concreta amb importants mostres de plats antics decorats i objectes arqueològics. Rusiñol va voler que els seus records més apreciats i els ambients que tant estimava pertanyessin per sempre a la vila de Sitges. Per això en feu donació al consistori i així el Cau Ferrat es convertia en museu.